A Montblanc, de fet en altres pobles i en altres ciutats, és a dir, com a Sabadell, parlo de Sabadell per una realitat absolutament diferent, era més important quantitativament la Joventut Comunista que el PSUC. És una cosa curiosa, però aquí a Montblanc sempre quantitativament ha estat molt més important el que diríem la Joventut Comunista, és a dir, l'afiliació de gent molt jove, perquè estem parlant de gent molt jove aleshores, que no pas del PSUC que en fi, també eren molt joves, però no tant com nosaltres, i que eren pocs en els moments de clandestinitat. Una altra cosa, a partir de la legalització del 77 seria una altra cosa. I bàsicament el creixement de la Joventut Comunista es fa al Col·legi de la Mercè, i per tant fins i tot arribaríem a aconseguir el que se'n deien col·lectius o cèl·lules separades per cursos, no global, i podíem afiliar, jo tinc un llistat de 40 persones, és a dir, afiliades diríem a finals del 76, començaments del 77, i després van començar a obrir el que es deien organitzacions a gent treballadora, joves treballadors, que ens interessava i molt, no cal dir-ho, però també molt joves, és a dir, com el Ramon Esteve, que en aquells moments estava treballant a la construcció de la fàbrica Cadem, i que va connectar a través d'uns navarresos que van vindre a posar en marxa aquesta fàbrica de comissions obreres, o Estilus, la fàbrica de cadires de Cal Sabidor, que va ser un dels altres focus, i per tant allà el Juan Molina o el Josep Rizos, és a dir, gent, parlant sempre de germans i germanes com la Rafaela Saura, la germana petita de la Pilar Saura, que era una de les dirigents del PSUC aquí a Montblanc, que també es va fer així. Per tant, jo calculo que en els moments més àlgids, que va ser quan nosaltres vam obrir, que vam ser els primers, un local d'una organització política, és a dir, que ho van fer molt abans que el PSUC i que altres organitzacions polítiques, a la primavera del 77 podíem parlar de militants o de gent afiliada o de gent que estava cotitzant uns diners de 50 personas. El tema clandestino yo estuve, si puedo decir que como mínimo un año o así estuvimos clandestinos, o año y pico. Yo sí que recuerdo que había entonces aquí el cabo Murillo o sargento Murillo, que siempre me decía: Molina, te tengo controlado, ten cuidado. Sí que, porque era un pueblo pequeño y te conoces. Yo me recuerdo que el Mundo Obrero o la Lluita, que era el órgano del PSUC, yo vivía con mi abuelo, lo tenía debajo de la escalera, en un hueco que hice allí. Y por la noche pues salíamos a repartirlo, ¿no? Pues las empresas saltaban la valla y tiraba el Mundo Obrero o la Lluita. Y lo vivía pero sin miedo, sin complejo. Era una cosa que yo creo que la gente de aquel momento no pensaba en otra cosa, no quería libertad, quería democracia, y te la jugaba siempre te la jugaba. Pues aquí el tema de comisiones, cuando ya fuimos legales, si no recuerdo, final del 75, 76, pues fue abrir el local que comentaba antes en la calle Mayor. En el 124 se abrió un local que era una sala muy maja, grande, con una oficina, y donde pues se atendía a la gente de las cosas que se podían atender aquí, pues los que llevábamos el tema del sindicato, y si no, pues se pasaba a Tarragona. Y yo recuerdo también en Tarragona aquellos primeros días de legalización, que el bufete de abogados de comisiones pues lo mismo cerraba a las 2 de la mañana, de las colas que se había, porque la gente tenía ansia de informarse, de saber sus derechos. Y llegabas allá a Tarragona a las 8 de la tarde y lo mismo subías a las 12 de la noche. Era aquella cosa de decir, bueno, ¿y qué? Después ya se ha ido viendo año a año, e incluso, si me permites ahora, pues la comodidad del sindicato, y se ha acomodado a la situación. Pero en aquella época era duro, era muy duro. Iba a negociar convenios colectivos, pues yo del ramo de la madera, a Tortosa, y subía pues a la 1 de la mañana algunos días, porque se complicaban las cosas, pero lo hacías con un espíritu y unas ganas de tirar para adelante, ¿no? De decir, venga, vamos a cambiar. Y yo creo que lo que hoy está, pues también es gracias a gente que se movió en aquella época y dio todo lo que tenía para cambiar, ¿no? Y aquí estamos. Yo a este hombre lo conocí, que él trabajaba en la cadena, cuando se estaba montando la cadena aquí,
en unas vacaciones de la empresa, que como te salía 2 semanas de faena y ibas a trabajar, pues yo estuve trabajando allí. Ya trabajaba en Estilus, pero aquellas 2 semanas tenía vacaciones, era en mes de febrero, y ¿dónde voy? Pues me fui a trabajar con una empresa de construcción 2 semanas allí, y conocí allí al Esteve. Y ya allí hablamos del tema sindical y hablábamos yo del tema político. Él de allí cambió a la SIMO, y en aquel momento el jefe de personal o director, no, el director de SIMO, no diré el nombre porque bueno, ya se sentirá aludido, le era incómodo tener una persona allí que le dijera, bueno, esto es lo que toca, esto es lo que hay, esto es el convenio. Creo que los compañeros en aquel momento tampoco estuvieron a la altura de las circunstancias de defender a este hombre. También se hizo una asamblea en el sindicato vertical, un pelín más abajo de donde teníamos nosotros, estaba en la calle Mayor, delante de donde está hoy la escuela de música, es donde estaba el sindicato vertical. Se hicieron varias asambleas dentro de lo que se podía hacer en aquella época, porque estábamos entre, yo creo que estábamos entre clandestinidad, pero no estábamos legalizados, porque las reuniones las hicimos allí en el sindicato, no sé si aún estábamos legalizados, pero fue una de las injusticias más grandes que se han podido cometer aquí en Montblanc. Una injusticia muy grave, muy grave. ¿Qué fue? ¿Se lo despidieron? Lo despidieron por motivo político y sindical a este hombre de la empresa. Y después Ramon va a tenir problemes serios per tornar a trobar feina. Claro, después comentando que estamos en un pueblo pequeño, que todos nos conocemos, pues este hombre no encontró trabajo en Montblanc, tuvo que irse fuera a trabajar. Después le ha ido bien y le va de maravilla, pero yo creo que ese año y pico que este hombre pasó no se lo desea a nadie. I llavors, doncs, bueno, estiguent allí, hi van haver una sèrie de problemes dintre de la fàbrica, hi va haver un problema de que un company de feina es va enganxar amb una màquina i a la nit vam anar pel tema del metge, llavors el del CAP no existia, hi havia un metge que en teoria que tenien que atendre i no es va atendre, van haver d'anar fora. A raó d'aquests problemes i de la sala que es feien les mescles de la pols i això, feien falta uns extractors, que la pols d'això, i vam fer una reunió, una assemblea, i jo, a veure, encara no tenia els 18 anys que d'això, vaig portar, a veure, untant la veu cantant, però allò que vas totalment amb el lliri a la mà de que, bueno, amb l'assemblea aquesta hi havia el director de l'empresa, no? I el que vam demanar era que a l'empresa, havent-hi turnos de nit, que hi hagués com a mínim, si passava alguna cosa, que sapiguéssim que hi hagués un metge de guàrdia que realment se pogués atendre, i vam demanar uns extractors per la sala aquesta on se feien les mescles de la pols, no? Jo suposo que al veure que portaves una mica, que portaves la veu de tot el tema aquest reivindicatiu, no et deixaves de ser una pedra a la sabata, no? I els divendres pagaven, liquidaven, a mi aquell divendres no em van pagar, allò que et sona estrany, i el dissabte em van cridar al despatx i oferint-me una indemnització per plegar i que si no també em despatxaven igual. Llavors, clar, i se te creia un munt de dubtes que dius, bueno, jo no podia acceptar un despido, que si no, a veure, jo recordo que hi posava bajo rendimiento laboral i negligencia en el trabajo. Vull dir, era algo que no era just, no? Això va ser el dissabte, jo no vaig firmar res, vaig dir que m'ho estudiaria, i, bueno, arrel d'això, amb tot el moviment que estàvem llavors amb les joventuts comunistes, amb comissions obreres, que havia començat a fer forta aquí a Montblanc, i d'això, dir que això no es podia acceptar. I després, el procés va ser que jo vaig tindre dos judicis, els dos els vaig guanyar, vull dir, jo he guanyat els 2 judicis que vam tindre, però, clar, l'empresa, pagant el que li corresponia per la indemnització i els mesos que vaig estar fora i tot això, van fer el despido. I així va ser una miqueta tal com va anar. Vull dir, tinc un gran record de la meva àvia, que ella, suposo per la seva edat i per la seva sabidoria dels anys, i em deia
i em deia: Ramon, amb raó o sense raó, el pobre a la presó. I, bueno, vull dir, així una mica va ser, no? Vull dir, aquesta és la primera experiència que t'emportes de dir, bueno, pues que, a veure, que tu guanyes els 2 judicis que tens i te quedes al carrer, vull dir, que d'això. I, a veure, jo em vaig sentir molt recolzat i soc molt franc que no tinc més que agrair a moltíssima gent de les joventuts comunistes, del SUC en aquell moment, i molta gent de Montblanc que a política totalment, però que, vull dir, a veure, van prendre consciència que era... Pues que no era just, vull dir, el fet d'aquest despedíssim per això, no? Utilitzat jo no em vaig sentir en cap moment, perquè la veritat és que els que estàvem dintre de la lluita hi estàvem compromesos i sincerament crec que hi estàvem de bon cor i de bona fe i tots somiàvem amb que el sindicat funcionés i tots somiàvem amb un món millor i tots somiàvem amb el que somiàvem i era una cosa pues, que era així. Que després se t'escapen les coses de les mans? Doncs home, indiscutiblement, perquè l'opinió pública hi pren part i la veritat és que et passen coses que no saps d'on te venen i després és dur. Vull dir, jo en el cas meu tenia la meva mare i la meva padrina i llavors, clar, pel poble comencen a córrer rumors de coses raríssimes que eren inimaginables, no? Vull dir, jo sé que la meva mare potser entrava en una botiga, com que estàvem parlant del tema, perquè hi va haver un gran rebombori amb tot això, clar, potser deixaven de parlar, no? Vull dir, després gent amistat que et deia, no, la meva mare, no t'ho prenguis malament, però tal persona, la dona d'un encarregat d'aquí de la CIMO, que no sé què, bueno, estic tan enteres que ha fet córrer. Nosaltres vivíem a l'illa i vam deixar viure aquí a Montblanc, amb totes les dificultats de comprar el pis i pagar-lo com vam poder, com la majoria de la gent i sobretot treballadora, i històries que havien arribat a dir de que si sabia de font certa perquè el seu pare era militar, que el pis l'havia comprat l'ETA, no? Vull dir, històries d'aquestes que deies, hòstia, clar, però vull dir, no en fas cas, però pensant en casa teva et dolen, no? Vull dir, et dol, la realitat és aquesta, no? Jo, de veritat, estic content i el record que tinc és un record extraordinari en general de la majoria de gent que va apoyar, vull dir, van fer reunions allà on era el carrer Major, on hi havia la sindical, van vindre del comitè d'empresa d'AMES de Barcelona, vull dir, a veure, jo en aquest aspecte era un moment que començava tot el moviment sindical, Comissions Obreres se va començar a fer fort aquí, va ser significativa, tinc un record, no voldria personalitzar, però tinc un record personal del Pere Saura, que va ser un home dintre de la lluita, a veure, un gran sindicalista i més bona persona, segurament, però, doncs, ho dic amb el sentit de que molt bé, vull dir, es feien mítings, se feien al teatre principal, vull dir, a veure, no tothom té la facilitat de paraula que tenia, vull dir, potser quan venia a fer un míting el Josep Soler Barberà, per posar un exemple, que era un gran orador, jo personalment de les persones que més m'han arribat, no? Però el que sí que et puc dir és que la gent d'aquí de Montblanc, sense tindre una facilitat de paraula, però el que sí que parlava era amb el cor i amb les entranyes, no? Vull dir, hi havia un moviment sincer i bé. Després les coses van anar com van anar i després se t'escapa el que et dic de les mans i els resultats són uns altres? Doncs també, vull dir, però bueno, doncs... 24 de la calle Mayor es donde no se fundaron las comisiones, se fundaron prácticamente, pero fue el primer local legal que tuvo el sindicato de comisiones obreras de la República. También aquí vivía una persona, yo quizás sea el único nombre que tiene esta entrevista, pero lo tengo que dar, que fue Pedro Saura, que fue mi maestro, ¿no? Trabajando en la empresa Activo. Cuando yo empecé a trabajar con 16 años, pues ya prácticamente el año siguiente él ya era delegado sindical de la empresa, del sindicato vertical, que es donde pues nació y se cultivó el tema de comisiones obreras, la gente más luchadora. Y pues como digo, fue el primer local que tuvimos aquí, lo tuvimos desde hace mucho tiempo, y donde también pasamos el peor momento, que fue en el 28F, el día del golpe de Estado, donde la estufa de leña pues iba toda pastilla quemando fichas y cosas para que la gente no se pudiera comprometer a los afiliados del sindicato.
que he querido en esta entrevista venir aquí porque pues, me trae un recuerdo de esta persona, que ya no está entre nosotros.